Una cosa que segur que no us expliquen els advocats és que depèn de quin tries, el teu procediment anirà d'un camí o cap a un altre. Hi ha advocats que són més bel·ligerants, n'hi ha que són més negociador, n'hi ha que els agrada posar demandes i després resoldre-ho abans del jutjat, n'hi ha que els agrada anar fins al final del judici amb totes les conseqüències. Llavors, depèn de cada cas, és important triar bé l'advocat. Això és difícil saber-ho a priori. L'única manera de saber-ho i descobrir-ho, doncs, és entrevistar-te amb ell, reunir-te amb un o varis i demanar-li quina serà la seva estratègia per solucionar el cas. Llavors, si t'interessa que vagi ràpid, doncs sempre és millor buscar un advocat que tingui un to molt conciliador, perquè els temps judicials són enormes. Si us interessa més tenir que la cosa vagi a poc, doncs potser és buscar un advocat més conciliador, més bel·ligerant i que ho allargui tot en el temps. Llavors, depèn de cada cas. Per exemple, en família, amb un divorci convé que la cosa vagi ràpid i llavors aconsellaria un conciliador. Ara, a vegades, l'odi cap a la parella és tan bèstia que a la gent el que li interessa doncs, és fer sang i anar al jutjat, que tampoc en faràs de sang, només hi perdràs temps i calés. Però bé, a vegades les tripes, no? El ventre, el budell, fa que la gent prefereixi aquesta opció. En fi, trieu bé l'advocat.